Ja sabem com funcionen les pistes en Shotcut i ara el que aprendrem és com es pot treballar en aquestes pistes. Doncs ara mateix tinc un vídeo que veieu ací i un àudio. Com es talla en Shotcut un vídeo o un àudio? Doncs es talla marcant en quin punt volem tallar en la línia temporal. Imagineu que el minut 1, doncs a partir d'ací no m'interessa el vídeo i talles. Talla amb el botó de tallar, que és este, o amb la S del teclat. Ja ho tinc tallat. El que passa és que si ens fixem molt bé, sembla que aquestes ones, que en realitat representen quan hi ha so i quan no, doncs no sabem si en realitat he tallat a mitjan frase, etc. Per tant, tenim una lupa ací per a fer gran i ampliar la zona de tall. Si vaig ampliant, veig que he tallat en meitat d'una paraula. Què podria fer? Doncs si no ho he fet d'inici, este tall precís, doncs tiraria cap arrere, control Z, i vindria a indicar justament ací, que és on deixa de parlar i comença a parlar. En esta part de silenci podria fer S i tallar el vídeo. Ara tinc 4 fragments en el vídeo que són una imatge, un vídeo, un altre vídeo i un altre vídeo. Este vídeo no m'interessa i tinc dues maneres d'eliminar-lo. Una manera és fer clic en suprimir i em deixa tot este espai. No m'ajunta esta imatge amb el vídeo i a mi m'interessa ajuntar-la. Doncs puc fer això i després fer clic ací i eliminar, o amb el botó X, i així se m'ajunta. O si vull eliminar el fragment de vídeo que el que hi ha darrere se m'ajunte, en comptes d'eliminar amb suprimix, ho elimine amb X. I ja se m'ajunta. Després hi ha dos elements que cal tindre molt presents. Així tenim este cercle, com si fos una diana, i aquesta espècie de diana amb un asterisc en l'interior. Doncs què vol dir això? Si, per exemple, jo tinc aquesta estructura, una imatge, este vídeo, però en este punt del vídeo tinc una imatge, com veieu ahir, que se'm projecta en el vídeo i després tinc una altra imatge, si elimine, per exemple, este fragment, mireu què passa. Se me n'ha anat tot el vídeo, però he perdut esta referència. És una pena, perquè a mi no m'interessa perdre esta referència. Esta referència jo volia que es veiera en este punt del vídeo. Aleshores, estos botons són els que ens permeten que si eliminem algun tipus de fragment, com per exemple este, tot se'n vinga darrere. Veieu? Recordeu que són estos dos elements. I sempre és la mateixa portada inicial del curs, després de cada vídeo concret i després els vídeos. Aleshores, esta és la portada que canviarem. Per a no tocar la proporció de temps ni ajustar després ni res, simplement canviar-ho per una altra portada diferent, podria vindre ací, seleccionar la portada que vull posar, fer-li doble clic, esta és la portada que vull posar, me'n vinc al que vull substituir i botó dret, replace, o R directament, i el que em farà és, sense modificar-me res més, simplement canviar-me el fitxer original. Aleshores passe d'esta a esta. És una funcionalitat molt interessant per a quan feu vídeos en sèrie.